Aquí el grec. Què fem? Ah, Ramon, és que avui celebrem una diada super assenyalada i especial. Assenyalada? Diada de què? De que ens veiem, perquè com no ens podem veure amb la pandèmia, m'alegro molt de veure-us, eh? Què celebrem avui? Avui és un dia molt assenyalat, val? La coral fa 65 anys fa la coral. 65 i venim aquí a fer una copa de contacte per un altre esdeveniment que vindrà, que serà molt especial. No, venim a celebrar l'aniversari, no? A més un altre esdeveniment. Sí, venim. Doncs res, a veure, doncs celebrarem l'aniversari de la coral aquests 65 anys al Teatre Grec. Molt bé. És un bon lloc per celebrar 65 anys, oi? Sí. Sí. Doncs vinga. Ostres, gent, no sé què passa avui. Avui sí és l'aniversari de la coral, però trobo que la gent està, la Dolors, la primera, la presidenta, trobo que està supernerviosa. Estem tots nerviosos, secrets, bosses, no sé què passarà. El que sí que sé és que estem en un lloc perfecte, el Grec, per celebrar els 65 anys de la coral. M'acompanyeu? Anem a veure què passa. Ostres, tu, vaig a posar en forma, eh? No sé què passa, que aquí hi ha tanta gent de la coral del Grec. Hi ha molta... És que trobo que avui hi ha... Trobo molta gent de la coral del Grec. Ramon, vine. Per aquí sembla que hi ha més gent. Sí? No m'ho puc creure, això de que avui sigui l'aniversari. Com pot ser que hi hagi tanta gent de la coral avui aquí? Mira! Qui hi ha aquí? Hola! Ei! Què feu? Què feu aquí tanta gent de la coral, tants pancaires? Què és això? Mira, com és això? Estem aquí en aquests jardins tan bonics del Teatre Grec que es van crear, es van construir l'any 1929 per l'Exposició Universal, i tenen uns parterres geomètrics i molta vegetació i pèrboles, i llavors hi ha aquest edifici que el van fer per ser el pavelló de la música. És un patrimoni important de la ciutat. I patrimoni, per patrimoni, no diguem el de la coral. Fa 65 anys ja que està funcionant, i fins i tot hi ha cantaires que estan des de l'inici, o sigui que, a més a part d'això, doncs tenim els amics de la coral, molts familiars, seguidors que són fidels, que de tot arreu venen. I per això estàvem buscant un lloc així per posar la tauleta aquesta de marxandatge que tenim, eh? Dolors, que sort tenim dels voluntaris, tota que ella ve a veure, aquí. Ja tens gent, tu, perquè si fem aquí alguna cosa important. Necessitem molts voluntaris, no? Necessitem molta gent que ajudi amb aquestes coses que fem. Necessito gent que m'ajudi a estar aquí en la taula, al marxandatge, i hem de buscar el lloc, a veure on t'ho posem. Aquesta gent té moltes ganes de fer alguna cosa molt grossa, i no acabo de veure, no sé quina se'ns ha acudit, els pancaires de la coral. De la coral se'm va dir, no sé. No ho sé. Seguiu. Hola! No sé, sento tota la tarda parlar d'un concert especial, d'una cosa que estem somiant fer i no acabo. Sento parlar a tothom de la coral d'això. És una sort poder retrobar-nos tots després d'un any i mig. I en un lloc tan emblemàtic de Barcelona. Un lloc tan gran, a l'aire lliure. I ho podem mantenir a distància. Un, dos i... Per uns anys durant, per uns anys durant, ara desitgem que està bé. A veure, però tenim un regal d'aniversari, a més a més d'aquest gran pastís, que no podrem bufar espelmes,
Però tenim un regal de 65è aniversari, no? Una sorpresa. Una gran sorpresa que sembla que estem preparant entre tots, que ens hem trobat gent, que ens hem trobat acomodadores, que ens hem trobat pancaires que estan preparant paradeta. Però què tenim, Marta? Tenim un cartell que ens està fent la Pilarín Vallès, per anunciar el concert que farem aquí al Teatre Grec el dia 24 a les 6 de la tarda. I també és de celebració dels 65 anys de la coral. Uau! La Pilarín Vallès, l'anirem a veure amb gent del mercat que ens ajudarà a que ella fer l'encàrrec a la Pilarín Vallès d'aquest gran cartell amb el que podrem recordar aquesta gran fita, aquest gran dia, el 65è aniversari, celebrant-lo el 24 de maig a les 6 de la tarda. Que tothom se'n recordi de reservar entrada i de fer venir gent. I anem assajant, no? I hem d'assajar molt, cantaires, hem d'assajar molt, perquè ens fa molta il·lusió tots, ja veieu, però tenim molta feina per endavant. I el pastís el podríem tallar en trossos ara i a l'assaig el mengem. Amb els petits els repartirem, perquè aquí no podem fer botellón de pastís. No farem botellón de pastís, el portarem a l'assaig i els petits i mitjans i grans el menjaran. Doncs recordeu, el 24 de maig a les 6 de la tarda al Teatre Grec, gran concert de la Coral Samedí. Reserveu l'entrada a l'aplicació de la Coral, no us oblideu. No us oblideu de convidar tothom. Bon aniversari. Felicitats! Torneu a començar nova senda. Més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen, i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos, tingueu ben present no aturar-vos.